Hola, coneixeu els avantatges de l'hipèric? Doncs mira, l'hipèric és una planta que normalment surt a la primavera i surt en molts marges i als costadets dels camins. Té la facultat de que és antiinflamatòria i va molt bé per quan tenim alguna contractura o alguna inflamació muscular de tipus cervical o a nivell més de quàdriceps, malucs, bessons, allà on tinguem una inflamació o una contractura. És a dir, va molt bé per les inflamacions i també va molt bé per al dolor. Llavors, és una planta, és molt comuna, la podem trobar amb molta facilitat i normalment acostuma a florir cap a la primavera, però bueno, amb aquestes tardors així suaus doncs també es pot trobar. Doncs bé, ara anem a preparar oli d'hipèric per poder després fer massatges a la gent que té problemes musculars. En primer lloc, el que fem és secar una miqueta la planta i aprofitarem tota la part de la flor. Una miqueta, doncs, deixant una mica el que és el tronc i aprofitant la flor que anirem tallant. És tan interessant saber les propietats de les plantes, i més en aquesta zona mediterrània que en tenim tantes i tan variades i que ens poden solucionar tantes coses, que és fantàstic poder-les conèixer. Aquest oli d'hipèric, ara anirem acabant de fer, es prepara macerat i llavors agafem el que és la flor de l'hipèric, com estem fent ara, i l'anirem ficant amb una ampolleta de vidre amb oli. Normalment l'oli serà un oli vegetal, es pot fer servir oli d'oliva. Nosaltres en el nostre cas farem servir oli d'ametlla, també per les seves propietats, però es pot posar qualsevol tipus d'oli vegetal. L'ampolleta és important que sigui de vidre perquè no es faci malbé i conservi totes les propietats. Pot ser també de ceràmica, el que no és aconsellable que sigui de plàstic, perquè pot deixar anar algun material que no ens vagi bé. Molt bé. Doncs quan ja tenim totes les floretes seleccionades, deixant la tija sense fer servir, llavors ens agafarem l'ampolleta de vidre i omplirem
Si trobeu algun cuquet no cal, que veig que aquí hi ha cuquets. Això acostuma a passar amb les coses naturals del camp. Si compréssim les plantes congelades o seques ja també es pot fer, però millor si és natural. Molt bé. Un cop hem omplert l'ampolleta amb totes les floretes de l'hipèric, llavors farem servir una miqueta d'oli, que en aquest cas ja he comentat que és oli d'ametlla. S'ha de ficar oli fins que quedi cobertes tota la part de les floretes. Llavors ho remenem bé perquè totes queden ben impregnades. Llavors jo puc acabar-ho d'omplir fins dalt o puc deixar-ho així. Si ho deixo així seria més concentrat i si ho omplo fins dalt, doncs llavors estaria com a més diluït. Com que jo el faig servir per fins terapèutics, el deixarem així, perquè estigui concentradet. I si en algun cas necessito que no estigui tan fort, sempre el puc ajudar a diluir amb un oli natural barrejat amb aquest d'ibèric. Un cop acabat aquesta fase, el que farem serà embolicar-lo amb un drap, amb un paper, per que no li doni la llum. I el guardarem en un lloc a les fosques, com a mínim entre 40 i 50 dies. Un cop passat aquest temps, el traurem, el colarem i ja el podem fer servir per contractures, per dolors musculars, per allà on convingui. També va molt bé per quan hi ha picadetes de mosquit, abella, perquè com que és antiinflamatori, doncs ajuda a baixar la inflamació de la picada. D'acord? Doncs espero que el pugueu provar, o potser no, que no us faci mal res.